Dissabte 11 de desembre, a les 9 del vespre. Qué bonito es Badalona en invierno. I com sempre amb un menú de luxe. I have gambas, I have chopitos, I have croquetas, I have jamón, I have morcilla, I have ensalada, I have huevas very good alineadas. Performance amarga amb la parella més amarga del moment. Piquetón Dulzón. Amb unes convidades molt especials. Algo Inocentes, Bebetónica, Demacrats, El Crist, El Corral, El Rincón, Fas tu, Àngel Botelles, Joana, Campet i Quipet, La Mula, Cupinca, Baja Baba Blau, Queixes dels joves, Qui és? A les 9 del vespre, Piquetón Dulzón.